Aquest assetjament no té cap procediment legal. Treballem analitzant i publicant a la xarxa informació massiva de documents secrets. Ha decidido conceder asilo diplomático al ciudadano Julian Assange. Soc com una mena de convidat en una residència equatoriana dins el Regne Unit. This was an act of terrorism. El que ha fet en Julian és exercir el seu dret a la llibertat de premsa. Operem amb tots aquells que vulguin revelar de manera anònima comportaments corruptes o criminals per part de grans empreses, corporacions o governs en qualsevol part del món. Terrorism is real. Els soldats rient-se de gent mig morta, massacrada com si juguessin un videojoc. Aquesta situació es va repetir diàriament, amb total impunitat. Però pot ser que el vídeo faci canviar l'opinió de molta gent que paga els seus impostos i que no vol veure com els seus diners serveixen perquè els seus exèrcits massacrin a civils innocents a l'altra banda del món. Vostè és una persona molt compromesa. Per què ho fa això? Això? Per què ho fa això? Filtració d'informació secreta als diaris. Pel mateix motiu que vostè s'acaba d'infiltrar en el meu ordinador. Hey, we need to stop that so we can get down there. We need to stop that. You see my look? Roger. Break. No pots enfrontar-te a ells, Julian. No has d'enfrontar-t'hi. Estela, jo no m'estic enfrontant a ningú. Soc periodista, em limito a informar. Ja que el senyor Assange ha exhaurit totes les opcions d'apel·lació, les autoritats britàniques tenen l'obligació vinculant d'extraditar-lo a Suècia. Creu que et persegueixen? El govern dels Estats Units i els seus aliats estan fent tot el possible per extraditar-me. Alguns polítics estatunidencs van arribar a demanar el meu assassinat. Recordeu com un matí va sortir el sol en un món diferent. Take a look at the low man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know who's in the best-selling show. Is there life?